El combat decisiu, Sayaka contra Ginger. Torneig femení de judo patrocinat pels estudis de televisió Shuri. L'esperat combat entre la Ginger Inokuma i la Sayaka Onami, les dues grans rivals del món del judo, és a punt de començar. Ostres, però què passa? El fre no funciona! Saps què, Ginger Inokuma? Després de guanyar-te ja em podré retirar tranquil·la del judo. L'única cosa que m'interessa d'aquest esport és guanyar-te. Amb aquest combat et demostraré que no hi ha ningú capaç de prendre'm el que és meu. Shinosuke! Escolta'm, Ginger, t'has de concentrar en la idea de convertir-te en la número 1. Nosaltres també guanyarem. Guanyarem! N'estic segura. En Hanazono i els altres nois guanyaran el campionat. Farem un combat honest, pel meu honor. Comenceu! Per fi ho he enllestit. Ara ja puc anar a veure els meus amics del Musashiyama. Un punt complet! Sayaka, t'ha caigut una dent. Té. No pot ser. No pot ser! Perdonin. Ha anat tot tan de pressa que no he tingut temps de transmetre el combat. Suposo que els telespectadors tampoc no han vist ben bé què ha passat. Ha estat impressionant i rapidíssim. En fi, la Ginger Inokuma ha guanyat amb un Nippon Seoi en una sola volta i s'ha coronat campiona. Genial, al·lucinant! És fantàstica! És fantàstica! Prohibit passar. Gairebé costa de creure. Seré el primer a entrevistar-la. Matsuda! Ginger, ja te'n vas? Yasui! Vinga, va, no et rendeixis! No et posis tan dret, Yasui! Ajupa't més! Fora de l'àrea! Aprofita el moment en què el teu rival faci un pas endarrere amb el peu esquerre. Ho saps fer molt bé. Vas a pegar 3 espelmes amb el vent d'un kariashi. No et deixis acoquinar. Ginger... Puc guanyar.
Puc guanyar, la Ginger m'ho ha ensenyat. Què? Que t'hi porti ara? El dojo Satagaya? Sí, sisplau, Matsuda, porta-m'hi. No hi arribaràs pas a temps. I a més, d'aquí a poc es fa la cerimònia en honor de la campiona. Sisplau. Un punt complet! On hi ha Ginger retirat? Visca, he guanyat! Hanazono! No us preocupeu. Tranquils. Vosaltres, deixeu-me fer a mi. Sisplau, no corris tant! Per què xiscles tant? Eres tu qui volia que anés a tota pastilla. T'he demanat que vagis de pressa, però sisplau, condueix amb una mica més de delicadesa. M'agradaria arribar per poder aconsellar els nois. Per molt que vulgui, no puc fer gaires filigranes, jo. Tinc la moto espatllada i frena quan li dóna la gana. Què? Què has dit? Què has dit que li passa? Doncs t'he dit que el fre de la moto està trencat. I ara s'enfrontaran el senyor Hanazono... Hanazono, sobretot que el rival no s'adoni que tens la cama dreta lesionada. No, tens raó, Ginger. Tens tota la raó. I el capità de l'Institut Todoroki Daikita, el senyor Manjome. Si li deixés veure el meu punt feble, segur que se m'hi tiraria a sobre com un lleó. Hanazono, endavant. Està en condicions? Què és això? Què et passa? Sues com un boig, que potser tens por? Sembla que no tingui ulls a la cara, vostè. La Ginger Inokuma m'ha atacat abans que donés el senyal de començar. Per això m'ha agafat desprevinguda i m'ha tirat a terra de seguida. Senyoreta, sisplau. Que no se n'adona. És impossible que em guanyin tan fàcilment. Aquest combat s'ha d'anul·lar perquè no val. De fet, l'haurien de desqualificar. La veritat és que la Ginger Inokuma, l'atacada després del senyal de començar, li podem demostrar. Miri, el tauler s'ha aturat al cap de 2 segons. Ho veu? I vostè pretén que m'empassi que aquests sòmines de cronometrador que han plantificat aquí de qualsevol manera és infal·lible? No. Estàs molt mal fixada, noia. No ha trigat ni 2 segons a fer-te caure. Amb un de sol n'ha tingut prou. Tokunaga! Què mana? Porta el cotxe, me'n vaig cap a casa. Senyoreta... No vull perdre més temps en un torneig sense solta ni volta com aquest. Oh, quanta ximpleria. Senyoreta... Shinosuke, ens n'anem cap a casa meva i tornarem a començar els entrenaments. No penso pas deixar que això acabi d'aquesta manera. Però, Sayaka, sisplau, si ara es farà la cerimònia d'honor, tothom compta amb la teva presència. Sayaka! Sembla que finalment la Sayaka Onami ha deixat de protestar i accepta el resultat. Senyor Yudenji, vostè també està d'acord que la Ginger Inokuma ha estat sensacional? Sí, amb un art suprem. Amb una gran precisió i amb una tècnica que trobo totalment superada. I ara els passem al vídeo de la final. La primera a atacar després del senyal és la Sayaka Onami. Però la Ginger Inokuma l'espera preparada. En pocs segons, Inokuma toca el coll d'Onami i la tira a terra amb un moviment del cos i sense cap mena de força. Ha estat la victòria més ràpida que he vist en la meva carrera. Això és el que he buscat tota la meva vida. Aquesta noia és l'encarnació de l'ideal més pur del judo. No n'hi ha pas prou.
Vol fer algun comentari, senyor Inokuma? Fixin-se que no es tira prou el braç esquerre. Lluitant així no arribarà campiona del Japó i encara menys del món. Així doncs, el seu objectiu és ser campiona del món? Aspira a guanyar la medalla d'or als Jocs Olímpics i el Premi Nacional d'Honor. Fora de l'àrea! Em penso que s'ha fet mal. Hanazono, sisplau, per què no ho deixem córrer? Ves per on. Aquesta sí que és bona. Té la cama dreta lesionada. El nostre club de judo s'ha fet tan fort gràcies a la Ginger. No permetré que una petita lesió com aquesta em faci perdre. No ho permetré! Espereu-me, nois. Ja vinc. Uns minuts de paciència. Què? No hi són ni la Sayaka ni la Ginger? Com volen que fem la cerimònia si no hi són presents ni la campiona ni la subcampiona? Matsuda, que saps on s'han ficat aquestes noies? Escolta, encara no hi som? Caram, Ginger, sí que ets impacient. Tokunaga. Va, afanya't, sortim d'aquí d'una vegada. Ara mateix, senyoreta. Tu ets la Sayaka Onami? No concedeixo més entrevistes. Ja he acabat amb els periodistes. Sayaka, he vist el teu combat. Encara pots millorar molt, saps? Això no cal que m'ho diguis. Tokunaga, però què et passa? Per què no engegues el cotxe? Sí. Però la meva filla també millorarà. En pots estar ben segura. La seva filla? Ah, ja hi som! Sí, però ara el problema és parar. No sé pas com m'ho haig de manegar. Quina manera de parar tan genial. Aquest paio em va directe a la cama dreta. Hanazono! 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 Em sap molt de greu, Ginger, però ja no aguanto més. Ja tinc al·lucinacions i tot. Un punt, Yuko! Immobilització! Hanazono! Em sap molt de greu, però ja no puc més. He lluitat amb totes les meves forces, però la cama ja no em vol obeir. Hanazono! Hanazono! Ginger, sento la teva veu dins del meu cap. Hanazono! És una covardia perdre d'aquesta manera. No tenia cap dret a enamorar-me de tu. Coratge! Coratge, Hanazono! Em sap greu. Perdona'm, Ginger. Hanazono! Hanazono, encara pots guanyar! Què? És la Ginger! És la Ginger! Hanazono, vinga! Segueix les meves instruccions. Agafa el forn del clatell i pinça-li el braç esquerre amb la cama esquerra. Què? De pressa, afanya't, ho perdràs per un punt complet. Va, afanya't, encropa-li el clatell. Molt bé, això està fet. Estrenya-li el braç amb les cames ben fort. Mira d'agafar-li el braç amb la mà dreta i envolta'l amb la mà esquerra. Fes tots els moviments sense pauses. Què et sembla? Aquest deu ser l'atac de l'infern. I ara començarem la cerimònia en honor de les 3 campiones del torneig femení de judo. En el tercer lloc, Yuki Todo, quart dan.
En el segon lloc, la Sayaka Onami, primer dan. La Sayaka Onami s'han hagut d'anar per motius personals. Sisplau, disculpin-me. I a continuació, la campiona, la Ginger Inokuma, primer dan. La Ginger Inokuma, desgraciadament, tampoc no ha pogut assistir a la cerimònia i per això hem demanat la presència del seu avi entrenador, el senyor Jigoro Inokuma, setè dan. Què diu aquest? Soc vuitè dan. Però la meva filla també millorarà. Em pots estar ben segura. Senyoreta Onami, ja tinc la informació. Bé, què has trobat? Doncs una cosa que penso li pot interessar força. Segons això, el pare de la Ginger Inokuma es diu Torajiro Inokuma i també és un gran judoka. L'informe diu que va aparèixer en els cercles de judo tot d'un plegat, el 1974, i que va guanyar el Campionat Nacional del Japó amb una facilitat extraordinària. Campió? Segurament deu ser tan bo com la Ginger, doncs. Però a partir de l'any següent ja no surt en cap més informe i mai més ja no se'n torna a saber res. Que és estrany, per què? Va desaparèixer. Va desaparèixer? Per quins 7 sous? Ara ho entenc. El fill del gran mestre Jigoro Inokuma és el pare de la Ginger, una família de grans judoques. Torajiro Inokuma. Aquest home deu conèixer a fons el judo de la família Inokuma. Tokunaga! Sí. Busca'm en Torajiro Inokuma immediatament. Seràs ben recompensat. No reparis en les despeses i aprofita qualsevol font d'informació. Busca'l i porta'm-el. Sí, senyoreta. Prepara't, Ginger Inokuma, perquè descobriré el secret que et fa tan bona judoka i llavors la campiona seré jo. Ei, mireu! Ja no fa tanta força amb la cama dreta. Vinga, Hanazono! Això mateix! No has d'afluixar mai, Hanazono! Ja no té gaire temps més si el vol guanyar. No et deixaré anar pas, Ginger! Per tu! Guanyaré per tu! Sí! Senyor Inokuma, en aquests moments la Ginger no té cap rival. Ja ho sé que no, però així tot encara no és prou bona ni de bon tros. Aquesta mossa encara és un diamant en brut, ara. Vol dir amb això que la Ginger Inokuma encara pot millorar? Però, senyor, si no s'hi esforça i no sua la carcanada, com volen que aspiri a conquerir el món? Oh! No cedeixis! Aguanta fort! Un minut més! Fes força amb les cames! Ho has aconseguit! Final! Ostres! He guanyat! Hanazono, que em sents? Hola, Ginger. No pateixis, Hanazono, sóc al teu costat. Has guanyat el Budokan, oi que sí? He quedat campiona. Ja m'ho pensava. Ets una noia fantàstica. Ets extraordinària, de debò. No. Vosaltres sí que sou fantàstics. És la primera vegada a la vida que guanyem. I ha estat gràcies a les tècniques de judo que ens has ensenyat.
No, heu estat vosaltres qui m'heu ensenyat judo. És un goig esforçar-se en equip. Oi que sí? Me la deixes? Ei, tu, que és meva! Tots els diaris d'esports d'aquest matí porten la foto de l'Iponseo i de la Ginger al Budokan. Paddles, cafè, llet i tot l'esport, sisplau. 730 de canvi. Gràcies. En canvi, nosaltres hem publicat a tot l'esport una foto molt més original de la Ginger Inokuma, en què plora dolçament d'emoció per haver quedat campió en el torneig de judo.